Tot i que no hi ha aliments que per si sols evitin el càncer ni les recaigudes, la ciència ha demostrat que un bon estat nutricional i un pes saludable milloren la salut general de les persones que han superat la malaltia. A més, es redueix el risc de desenvolupar altres afeccions mèdiques, com ara problemes cardíacs, ossis o diabetis tipus 2. La comunitat mèdica et dona aquestes recomanacions. Menja cada dia com a mínim 5 racions de fruita o verdura, preferentment de temporada i de proximitat. Com més varietat de color, millor, i pots combinar peces crues amb peces cuites. Opta per les versions integrals dels cereals com l'arròs, el pa o la pasta perquè contenen més nutrients que les versions refinades. Menja com a mínim 2 o 3 cops per setmana llegums com les llenties, els cigrons o les mongetes. A més, si els combines amb cereals com l'arròs o el blat de moro, obtindràs una proteïna tan completa com la de la carn o el peix. Incorpora 2 o 3 racions de làctics al dia, com iogurt, llet o formatge, millor si són baixos en greix. També és molt beneficiós ingerir cada dia fruits secs, perquè contenen molts nutrients. L'oli d'oliva verge ha de ser el protagonista a l'hora d'amanir i de cuinar. És tan important allò que has de menjar com allò que has de reduir o evitar. Limita el consum de carn vermella com la vedella, el porc o el xai a 2 racions la setmana. I si menges carn processada com les salsitxes o els embotits, fes-ho només ocasionalment. També cal que evitis al màxim els aliments ultraprocessats perquè acostumen a ser rics en sucres, greix i sal. Pel que fa a les begudes, redueix tant com puguis les ensucrades, inclosos els sucs, perquè contenen molts sucres que et poden fer augmentar el pes. Limita tot el que puguis al consum d'alcohol. I no t'oblidis d'un altre aspecte cabdal. Si ets fumador, és el moment de deixar-ho, perquè el tabac augmenta clarament el risc de tenir càncer. Un consell final per incrementar l'efecte beneficiós d'aquest canvi d'hàbits és incorporar 1 hora d'activitat física moderada 3 cops a la setmana. Com que cadascú és diferent, parla amb el teu especialista per saber si tens alguna necessitat concreta.